Avui és diumenge i toca arròs, clar. L'arròs d'avui serà un arròs de bacallà, que clar, és un arròs que porta arròs i bacallà. Típicament es menjava per Quaresma i bé, la Quaresma ja ha passat, però a nosaltres ens ve de gust menjar-nos-la avui. Coses del confinament. Necessitem 200 grams d'arròs, 200 grams de bacallà, l'hem comprat sec, l'hem remullat i l'hem esqueixat, 50 grams de pèsols, llavors pel sofregit hi posarem 2 tomàquets madurs que ratllarem, una ceba, un pebrot verd i mig pebrot vermell. Aquest és bastant gros. També necessitarem caldo de peix, un brou, un fumet, oli d'oliva verge, sal i l'acabarem amb una picada que hi posarem julivert, all i uns brins de safrà. Bé, comencem el sofregit. Jo m'agrada començar-lo pel pebrot. Quan el pebrot comenci a agafar una mica de color, llavors ja hi posarem la ceba. El pebrot ja comença a canviar el color i la textura i ara tirem la ceba. Ara baixarem el foc i li tindrem ben bé un quart d'hora que es vagi confitant. La ceba i el pebrot ja estan... Guaiteu que maco que està això. Guaiteu. Bé, ara hi tiro ja el tomàquet i també li tindrem més o menys un quart d'hora, tot plegat, i ja tindríem el sofregit a punt. Guaiteu quin sofregit. Està perfecte. Bé, ara ja hi tirem el bacallà. I li donem un parell de voltes que s'empapi d'aquest sofregit tan fantàstic que hem fet. I tiro l'arròs. Que també s'empapi de tots els gustos. Molt bé. I ara ja sabeu, ara apaguem el foc i ens en anem a fer el vermut, que això ja només ens quedarà tirar-hi el caldo i els pèsols. Hem fet el vermut, el fumet està bullint, hi posarem 6 cullerots, venen a ser uns 3 cullerots, uns 300 centímetres cúbics per cada 100 grams d'arròs. I ara també hi escampem els pèsols i ho remenem, que tot quedi ben repartidet. I au. Ara el deixarem, en total són uns 18 minuts de cocció, farem uns 10 minuts a foc a tope, llavors hi tirarem la picada i el baixarem una mica i el farem els 8 minuts restants. Anem a començar a fer la picada, hi posem julivert, hi posem el safrà i l'all que hem pelat i li hem tret el cor. I anar picant, doncs. Han passat els 10 minuts, he posat un cullerot mig cullerot del brou en la picada i ara tirarem la picada. El repartirem una miqueta.
ben escapadeta i esperar els 8 minuts que li falten. Baixarem una mica el foc. Han passat els 8 minuts i això està a punt totalment. Ara el deixarem reposar un parell de minuts i ens el menjarem. Bon profit!